Els orígens de l'empresa són a meitat dels anys 50, quan comencen a créixer els càmpings al llarg de la costa. De fet, nosaltres som un dels primers càmpings. La meva mare en aquell moment era mestra, va tindre una beca per anar a Alemanya, va treballar a l'oficina de turisme i llavors va veure l'oportunitat del turisme i així va ser com va néixer el càmping. Inclús l'anècdota que ella conta és que al principi no sabien com inscriure, al Ministeri ho van inscriure com a pàrquing i al cap d'un parell d'anys ja van sorgir la qualificació de càmpings. Al principi el món del càmping era un càmping, el que diem pròpiament dit càmping, que la gent anava amb tendes de campanya i a partir d'aquí van vindre en caravana i llavors el món del càmping ha anat evolucionant cap als bungalows, també i els mobile homes, que implica clients que volen estar en un entorn natural amb la família i amb nens, però amb més comoditats de les pròpies d'una tenda de campanya i amb més serveis. En la nostra història jo diria que els tres moments clau són quan vam obrir el càmping, quan vam iniciar, que va ser un gran èxit, els càmpings de la costa. El segon moment clau pot ser quan jo em vaig fer càrrec de l'activitat i ara que estem fent aquesta inversió, que és una inversió important, que estem posant nous bungalows, mobile homes, estem fent una gran piscina davant del mar i llavors tot ho estem lligant molt amb el que és la reserva biosfera Terres de l'Ebre i la sostenibilitat i creiem que això és una base molt forta pel creixement futur de l'empresa. El repte de futur més important és continuar sabent i interpretant el que volen els clients per donar satisfacció i que tornin al nostre establiment.